nivell del Campionat de Catalunya infantil podem dir que és un nivell important, donat que és una categoria que classifica posteriorment per Campionat d'Espanya i dins d'aquesta categoria, el Campionat d'Espanya, la infantil estem molt bé a lo que és el rànquing nacional. Hem tingut que fer tot el procediment perquè es pugui competir, perquè com sabíem fins fa 15 dies el Procicat no ens permetia competir i hem adaptat tot el que és el tema sanitari de cara a estar al màxim dins de la normalitat que ens permet la competició. Doncs el nivell sempre és alt, però quan vens ja molt ben entrenat, doncs tu ja vens confiat i sabent que tens moltes possibilitats de poder fer pòdium o guanyar. Jo esperava ser el que he aconseguit, primer a Cata, perquè ja porto 6 anys consecutius primer de Catalunya i ja venia amb aquesta mentalitat amb tots els entrenaments que havia fet abans. El casc, diguéssim, ja era incòmode, però estava incorporat a lo que era la seva equipació de protecció a l'hora de competir, però la mascareta ho complica bastant més de cara a lo que és el sistema de respiració, perquè amb el casc i la mascareta li queda menys capacitat de poder respirar. Però bueno, tenim que adaptar-nos a lo que tenim ara mateix. El casc és una mica molest perquè és que entre el bucal, la mascareta i el casc jo m'estresso i doncs no, perquè te comença a apretar i aquí no veus bé les patades que t'entren i a vegades te fiquen un hipon i tu no saps com te l'ha ficat. Sí, és anar a acostumar-se i hi ha tants campionats que vas fent, doncs la mascareta ja portem entrenant i fent campionats molt de temps amb ella. I ja m'he acostumat, però gent que acaba de començar els hi deu costar més. Pels jugadors, per les famílies, pels estafs tècnics, hi ha el plus d'aquest de jugar a casa, la responsabilitat de jugar a casa davant dels teus, doncs no és el mateix podent jugar en públic, encara que sigui el 50%, que jugar a porta tancada. Llavors, aquest fet de tenir com a mínim els més propers, la família, els amics, poder-los tenir que notes que estan a la grada, doncs això als jugadors se'ls hi ha notat. Per la Federació Catalana és una alegria enorme poder tenir o gaudir d'aquesta mica de normalitat que tant tothom desitjàvem i que hem estat reclamant i esperant i que per fi hem aconseguit que en aquest cap de setmana ho poguéssim tenir i gaudir-ho tots. Com a equip està clar que Catalunya sempre és la favorita amb el hoquei i així ens ho hem de posar, vull dir, no es tracta de xuleria, ni amb tota la humilitat del món, totes les seleccions ho saben, que som els referents, els que tenim millor lliga i clar, això també pels jugadors els hi pesa una gran responsabilitat, però sense cap mena de dubte és sobretot que creixin com a jugadors i que disfrutin d'aquesta experiència, però també guanyar el campionat. Aquests dies és un campionat que és molt intens, que sobretot es valora això, la intensitat que du rere partit i de moment hem aconseguit els objectius, però sí, un campionat molt intens. Sobretot ser molt regular durant tots els partits, tenir el cap centrat, saber el que jugues i al final, si fas això, els resultats surten sols i crec que és el que estem aconseguint. El més difícil de tot és saber i ensenyar als nois, als jugadors, a controlar-se les seves pròpies emocions i que siguin ells mateixos, que per això els hem escollit per participar en aquest campionat. Pensa que no estan acostumats, és la primera vegada que toquen una selecció, els rols no estan molt ben marcats, però quan aconseguim que ells mateixos vagin trobant aquesta gestió de les emocions, comencen a ser ells mateixos i ja comencen a desplegar el hoquei que tenim, el hoquei català.
Doncs la veritat és que per ser el primer torneig després de mig any que no podien competir, perquè la darrera competició va ser al setembre, aquest primer Grand Slam, que és una prova classificatòria per un TIC Premium, estem bastant sorpresos del nivell que els nanos, malgrat només poder entrenar, han demostrat que tenien moltes ganes d'entrenar, i tant tècnicament, físicament, inclús sobretot a nivell psicològic, tot el que ha suposat no poder competir, però sí entrenar, estem contents i satisfets perquè el nivell ha estat molt, molt alt i això ens orgulleix de tot el treball dels clubs i de tècnics, sobretot. És un honor el poder dir que som la primera prova del circuit català de menors que es dispute, entre altres coses perquè també entenc que servirà una mica de prova de foc per veure com afrontar tot el circuit d'aquest any. Cada vegada hi ha més afició a tot el territori català i això es tradueix en noves escoles, com és la nostra, que actualment té 180 nens, que això fa 5-6 anys era impensable. Llavors es nota que al territori hi ha aquesta demanda i és molt important per als nostres nois i noies que tinguin una prova aquí, que veguin pàdel de veritat i que veguin companys, nois i noies que juguen fent meravelles i que ho tingui com a mirall per a veure's ells en un futur molt proper. Doncs la veritat que les sensacions molt bones després de tant temps sense competir i estem molt contentes que torni la competició. Jo estic molt contenta per haver guanyat, hem jugat un torneig bastant complet i molt contenta de tornar a jugar i a competir. Els que són les proves Grand Slam del nostre circuit de menors de la Federació Catalana de Pàdel són proves que donen accés a la prova del TIC Premium, que és una competició de la Federació Espanyola de Pàdel. Llavors aquí els finalistes d'avui, en funció de la categoria, obtenen plaça per poder competir en aquestes proves. Aquestes proves al final es reuneixen tots els jugadors de les diferents comunitats i allà fan una prova, diguéssim, nacional.